He sortit al dematí de Zugdidi. Quan portava uns 30 quilòmetres, els primers de carretera comarcal, llavors he començat a trobar pista, la pista se m'ha tallat, m'he quedat amb la pista tallada, he hagut de tornar enrere, he hagut de buscar via alternativa i ha estat aleshores quan m'he donat que, a més, no havia repostat benzina amb les ganes de sortir de la ciutat i he hagut de tirar enrere perquè tot el que tenia cap al davant era tot muntanya i no hi havia aparentment cap benzinera a la vista. Havia d'haver repostat benzina abans de sortir del Zugdidi, però com que en teníem una de camí, el problema és que arribo i està parat, o sigui, està fora de servei. Aquesta benzinera no funciona. Estic en reserva, però segueixo. Diu que d'aquí 8 quilòmetres el problema és que segurament hauré de passar de la ruta i esquivar-me, fer 8 quilòmetres i tornar. Vinga, va! Comença el dia problemàtic, però serà un dia fabulós perquè fa un sol espectacular. Som-hi! Aquesta era la benzinera que m'he desviat per anar a omplir de benzina i tancada. Tot i que el cartell diu 24/7, no, fa temps que va deixar de funcionar perquè fa molta pinta de que està això inclús rovellat. Això m'ha implicat, ara estic de tornada, això m'ha implicat anar un altre cop a Zugdidi, he hagut de tirar enrere fins a Zugdidi i omplir de benzina. Estic ple i tinc el dipòsit de benzina, tinc el doble, o sigui, amb la suma tinc el doble de benzina i preparat per fer tota la ruta que em toca avui. Per això reprendré la traça, que és per pista, i crec que serà una pista molt guapa. Conforme m'acosti cap al nord, començarà a haver-hi muntanya, perquè fins ara tot això ha sigut força planer, una miqueta avorrit, una pista ampla, amb forats i molta pedra, però força avorrit, entre pobles. Això és perquè abans he dit que les pistes eren una mica avorrides. Això em ve. He sortit al dematí de Zugdidi per continuar cap a Kortskheli, Chkaduashi, Paluri, fins a la primera torre significativa, són molt conegudes a Geòrgia, Kolkheti Tower, i he continuat cap a del parc Waterfall, Kaishi, Nodashi, Kartbani, Maseri, i Maseri, llavors ha començat un tros de pista molt complicada. He tornat enrere fins a Maseri. Dilluns. Estic a la torre Kolkheti, una torre de vigilància. He marxat aquest dematí de Zugdidi, que és tota aquesta zona, tota aquesta planera, i ara ja comença la muntanya, cap aquí darrere, que és cap on vaig. Hi ha una presa, que ara hi aniré, hi ha aquesta torre de vigilància, que és molt xula. Estic malament.
portades que han fet alguns incívics, per dir-ho d'alguna forma. És una torre molt xula, que dalt de tot té finestralls, que potser hi havia teulada de fusta, i l'únic accés és aquest forat d'aquí, que deu estar uns 3 pisos, és l'únic accés que hi ha, amb una escala de fusta que li falten els travessers, o sigui que pujar avui no pujarem. Potser si el dia que l'arreglin, potser sí que pujarem i serà un punt turístic. La torre és molt xula, és molt guapa i està molt ben conservada per l'edat que deu tenir. Vinga, som-hi, que ara ve lo guapo, ja ve la muntanya. És cap a on vaig ara i la traça em fa passar per carretera. Al llarg de la carretera he vist capelles com aquesta, que em creia doncs, que era com a Romania, que era una capella del poble, d'un sant, però no, realment és un panteó, que deu ser privat perquè aquí hi ha un senyor i una ampolla de jota bé. De saber la història d'això. Segona traça a Geòrgia, la primera em va donar dificultats perquè no està actualitzada i és una traça que en 3 ocasions ahir se m'acabava la traça a dintre d'una propietat privada tancada i ballada. I la que no, la pista simplement desapareixia perquè arribava a un punt de travessar un rierol petitet, però el pont o el que hi havia allà s'havia endut l'aigua. I per això la pista estava en mal estat perquè va deixar de ser operativa i vaig haver de fer marxa enrere. I avui m'ha passat una vegada i aquesta és la segona. O sigui, la pista existeix, però hi ha hagut una esllavissada. Hi ha hagut una esllavissada i per aquí amb el quad no passo. Hauria de... Per aquí sí, he tret un parell de pedres i sí que passo, però el problema és aquí. Per l'amplada no passo. Per aquí sí que han passat motos, es veu la traça, però passen bé les motos, però el quad per l'amplada no passa. I evidentment un 4x4 tampoc. Podria arribar a passar movent pedres, però la qüestió és si d'aquí 2 quilòmetres em torno a trobar amb alguna cosa semblant o que l'aigua s'hagi entut la pista i que evidentment no pugui passar. Se m'està complicant, Geòrgia, perquè les traces estan molt desactualitzades. Anem a analitzar el mapa, perquè ja he fet molts quilòmetres des que he deixat la carretera i toca molt la moral haver de fer quilòmetres enrere i total per anar a buscar una carretera que em talli tota la pista aquesta, però fa pinta de que no serà la primera vegada, Geòrgia, ja em porto unes quantes. Bueno, analitzem-ho i decidim. Som-hi, endavant! Aquí és on he de fer el pont. Si aquí faig el pont, he portat dues. Mira, encaixat.
Al final, giro cua i me'n torno cap a la pista principal i passarem per baix pel costat del llac fins a anar per aquesta, que Déu-n'hi-do lo complicat que ha sigut. Però res, he pecat d'optimista. No val la pena l'esforç perquè ja hauria fet tot. Lo bo és que... Que xulo, eh? I aquí baix... Que guapo. Però he suat com feia temps que no. Vinga, va, ja està això. Decisió presa, tirem enrere, pista i continuar. Yes. Where are you from? What do you think? Where are you from? Deutschland. France. Europe. Okay, Europe is big. Yeah, I know. I don't know. Barcelona. Polonia. Polska. Barcelona. Barcelona. Polska, no. Ala Madrid. Benzin, school Canada, Benzin. Polka Litra. Litra. 100 kilometers. Wie litra? 200 km. Ha valgut la pena tota aquesta pujada. Carretera molt avorrida. Bueno, carretera, pistes planes, molt avorrida. Però Déu-n'hi-do, encara em queda un tros de carretera. Déu-n'hi-do aquests 300 quilòmetres per arribar aquí dalt, al nord de Geòrgia. Brutal. Vinga, som-hi. Acabem això. En tot el viatge que poso el quad a prova amb 4x4. Molt bé, eh? Un quad brutal. Està pujant molt bé. He parat aquí mitja pujada. Bé, cap problema. I provarem de seguir cap amunt. Vaig a fer un cop d'ull que no trobi en un lloc complicat i que després hagi de baixar l'esquena. Però llavors sí que seria complicat una zona pedregosa com aquesta baixar l'esquena. Tobi!
quiet, eh? Not very slow. Oh, and slow. Aquí davant hi ha la Shdugra, Shdugra Waterfall, que diuen que val la pena, com perquè després arribi i sigui un cagat, eh? Però sí, sí, val la pena perquè he trobat molta gent a peu que hi van expressament. El Georgià, que l'he trobat que ha baixat, que ha passat abans, em deia que ell ha intentat passar amb el 4x4 fins on ha pogut, però que a partir d'aquí ja és clar. Ja ho veurem. Són les 6 de la tarda i he arribat, estic disfrutant fa estona de la muntanya. Impressionant com baixa l'aigua. Molt bé. Quines muntanyes plenes de neu encara. Hi ha una glacera. Pushbully, la glacera. Brutal. Que guapo. 6 de la tarda. I estic acabant la traça número 2. Que ja em porta, que ja estic al nord. Encara pujo una mica més, però ja serà demà. Perquè ara buscaré un lloc, potser una cabana, he vist unes cabanes més avall, he de fer la pista cap a baix, perquè això s'ha acabat aquí, i aviam si trobo una cabana xula on poder fer una cervadeta ben fresqueta.
he trobat un apartament, un hotel, que és nou, o sigui, deu ser acabat de fer o fa poc, i a baix tenen un restaurant. És una família jove amb un crio i... Good? I estic al costat de les muntanyes. Brutal. Aquesta d'aquí primera és la meva habitació, el quad, i compta amb les vistes. Brutals. Impressionants. I el restaurant amb el pis de dalt panoràmic. Guapíssim, brutal. Quina bir que ens farem. Aquest és el restaurant que tenen al pis del damunt. Amb les vistes panoràmiques, que són espectaculars. Estic a prop de Mestia. Ah, que plourà. Però demà al dematí segur que fa un solete espectacular. També està molt bé aquest cercle amb el foc a terra i les cadires encerclant el foc a terra i l'hotel. Són 8:15 i ja descarregat, dutxat, canviat i mirem les vistes que hi ha. I encara és de dia, per lo que encara podré fer feina amb el preeditatge i compta amb les vistes que tenim aquí, eh? Guapíssim. Que guapo. Bevent una cervesa Zakari. Cheers. With Georgi. Yes. And the fantastic views. A l'hotel aquí al darrere. I alerta amb les vistes, eh? I aquí al costat del foc. Després he estat parlant amb el Georgi, que és el marit, el que està portant el negoci. Em comentava que tenen molts turistes russos degut a la guerra d'Ucrània, que estan vetats a moltes destinacions turístiques, per lo que han d'anar a destinacions turístiques on els deixen entrar i no els hi fiquen mala cara. I aquí a Geòrgia és sorprenent perquè tenen dues zones del país que estan ocupades militarment per, entre cometes, per ficar pau a la població civil, militarment per russos, i que no estan controlades pel govern georgià. I en comptes de no poder veure els russos o odiar-los i tot això, bàsicament el que m'ha dit és que és un tema polític, són molt pragmàtics i que el negoci ha de tirar endavant. Per lo que, sorprenent, realment un punt de vista molt sorprenent vist que estic a Geòrgia i que aquí han patit lo seu, el que està passant a Ucrània. Aquí va passar el seu dia i tenen dues zones del país que no controlen. Bé, ha estat una vetllada impressionant al costat de la foguera i al costat envoltat de muntanyes, i estic encantat d'estar aquí. Demà tiraré encara més cap al nord. M'espero una ruta segur que fabulosa i començo a disfrutar moltíssim d'aquest país. Bona nit.